Tadeu! Aquest monument t'ha fet un petó? És la Sara! Tadeu! Tinc moltes ganes de veure. Jo també. Ala! S'entenen la mar de bé. Tadeu! Quines ganes tenia de veure. Senyores i senyors, tinc el gran plaer de presentar-los el meu descobriment més important. El papir de Mides. Opa, aquí! Si el collaret existeix de debò, També existiria? el poder de convertir en or tot el que toques. Busca! Espera'm, Sara. Tadeu Jones en acció! Oh, no. Tu no vens. Sí! No. Sí! No! Sí! Sóc el rei del món! Ei! On vas, tu? Dóna'm el quadern, o no la tornaràs a veure. No em noto les cames! Oh, les cames! Oh, no! L'heu deixat escapar? És un geni, senyor. Total pro. No em vull morir! No em vull morir! Ja estàs mort! Corre! Aparteu-se! Però què és això? Quin tros de festa! Ho sento, és una cosa que faig quan... Tu no tens sentit del ridícul, oi? Oh.